Sí, doncs donem inici, així que hem deixat uns minuts perquè tothom també pugueu posar-vos en comú. Donem inici, agafeu cadires perquè primer de tot us volem dir benvinguts i benvingudes a aquest sopar que anualment organitza l'Associació de Mitjans de Comunicació Local. L'any passat celebraven el 35è aniversari. Esperarem una mica perquè se'ns ha fet tard i aquí hi ha gent saludant-se encara. Estem esperant a que vosaltres acabeu també. Sí, ara. Us deia que l'any passat van celebrar el 35è aniversari de l'Associació de Mitjans de Comunicació Local i que enguany tenim una altra excusa bonica també per trobar-nos, que és el 30 aniversari de la Marina, la publicació en paper, premsa, que compleix aquest any el 30 aniversari i que fa precisament 342 edicions des del seu primer número, el gener de 1994. Ens alegra, nosaltres ens sentim realment contents de compartir aquesta fita amb vosaltres. Avui ens acompanyeu entitats, empreses, clients i el nostre veïnatge, la gent que sempre ens feu costat, en definitiva. Llavors, la pregunta és, i ara que ja anem agafant silenci, la pregunta és per què existeixen uns mitjans de comunicació en un barri com la Marina? És una pregunta pertinent, ara que fem 30 anys que aquesta publicació s'imprimeix i es distribueix gratuïtament a tots els centres comercials del barri. Per què? Per què hi ha uns mitjans de comunicació a un barri com la Marina? Per què van néixer i per què han de continuar, i si han de continuar? Són preguntes que avui volem compartir amb vosaltres. El cert de tot, companys, companyes, veïns, veïnes, amics i amigues que avui ens acompanyeu, és que de mitjans de premsa arrelats als seus barris queden pocs a tot Barcelona. Tan pocs que jo us comentaré quins. Bàsicament, el Zona C, el Poble Sec, l'Independent a Gràcia, el Jardí a Sant Gervasi i l'Essència barceloneta d'uns companys que acaben de posar en marxa la Barceloneta. I nosaltres, 5. Som 5 mitjans de premsa que sobrevivim, mitjans arrelats als barris. Hi ha altres iniciatives, una en particular, que és una empresa que ha intentat també, però que té un altre model. I si mirem les iniciatives com a projectes comunicatius de premsa i emissora locals conjunts, en tot Barcelona encara queden menys. Només queden 2. Barris que editen una publicació impresa i que a sobre mantenen una emissora local. 2, en tot Barcelona. La Marina, nosaltres, i Gràcia. En Ràdio Gràcia també. Coincidireu amb mi que el veïnatge i el tarannà de Gràcia i el tarannà de la Marina tenim coses en comú, però també coses bastant diferents. Què ha permès i què ha fet possible que aquestes dues iniciatives es mantinguin en peu? Només hi ha dues, a tot Barcelona. Doncs, això sí, quan veiem el panorama de les emissores, n'hi ha unes miques més, el panorama és més optimista. Sortosament, aquí al districte, precisament, tenim la històrica Ona de Sants, tenim la ràdio Estafran, la de Comerç o la històrica també Sants 3 Ràdio, com a emissores. El que us vinc a dir és que arribar on són és un esforç de moltíssimes persones i professionals que tenen en comú un compromís i una sensibilitat pel barri. En tots aquests anys ens hem esforçat per ser uns mitjans solvents, plurals, democràtics i sobretot, i cal insistir, fortament arrelats i compromesos en la realitat social que es viu al barri. Però aquesta fita que nosaltres avui compartim amb vosaltres és una celebració que fem en un context en què, per una banda,
i coincidireu amb mi, hi ha motius per l'optimisme. Sí, hi ha bones dades econòmiques i, per exemple, el canvi climàtic i el feminisme són presents més que mai al debat públic. Són bones notícies. D'una altra banda, hem d'admetre també que el cor se'ns fa petit a tots i a totes en pensar, per exemple, en temes com el genocidi palestí, el drama d'Ucraïna i un Vladimir Putin que ha pujat uns graus la temperatura en l'amenaça nuclear i que ha provocat els nervis dels seus països veïns que han començat a preparar la seva població per a la guerra. Si mirem cap a la banda de l'Atlàntic, la victòria de Donald Trump als Estats Units ha exacerbat els instints i el suport als ultras. Són gent que ara les trobem més sovint i que són arreu, sempre han estat. Entretant, aquest panorama internacional a casa nostra comencem a comprendre els signes del malestar que recorre ciutats i països sencers. L'habitatge s'ha convertit en sinònim d'impossible, sou de precari i futur d'incertesa i angúnia. Això té de banda i de fons el soroll informatiu, l'estrès per la velocitat que ens estan exigint a tots pels canvis tecnològics. Ara, els que sou aquí i encara treballeu, sabreu que no hi ha camp on la tecnologia no hagi impactat d'una manera brutal. Estem obligats a posar-nos al dia. A més de la crispació, sovint interessada, del debat polític. Per això, amb tots els que avui ens acompanyeu, coincidint en que, donat tot aquest panorama, el que cal és generar espais propis. I la nostra aposta, la vostra també, és fer-ho asserenant el judici i les converses i imposant-nos pauses necessàries. Avui, aquesta trobada és una pausa. És una d'aquestes pauses necessàries que volem fer, que ens convidem tots i que tots estem d'acord que hem de fer. Aquesta trobada és reconfortar-nos i saber que, malgrat desil·lusions i frustracions, hi ha un horitzó per construir i en volem ser-hi part. Aquesta trobada és conjurar-nos perquè el futur tingui en compte els interessos de projectes arrelats als barris, es diguin mitjans de comunicació com la Marina, o es diguin casals de barri, o es diguin escoles de futbol de barri, o es diguin escoles de suport escolar, o es diguin com es diguin. El futur no ens ha de deixar de banda. També els interessos d'un veïnatge com el que tots els que som aquí representem o en formem part. Un veïnatge dinàmic, crític i amb ganes de fer fort l'essència del barri. Per això som aquí avui i per això nosaltres us volem agrair que vosaltres hàgiu guardat aquest dia. Així que no diré més, però avui nosaltres celebrem tot això que hem comentat amb vosaltres, perquè els 30 anys de premsa en paper que hem pogut portar fins avui aquí durin com a mínim 30 anys més, i si no, que ens ho passem bé fent pauses com les d'avui. Benvinguts i benvingudes. Avui havia una agenda atapeïda a tot el món municipal, molts regidors s'han disculpat i la regidora Raquel Gil no ha pogut estar, però sí que ens acompanya la consellera del PSC, Maria Conesa, davant, que també compartirà unes paraules amb nosaltres. Moltes gràcies. Bé, com acaba de dir, la regidora no ha pogut venir perquè ha hagut d'anar al concert solidari a favor de València. Bé, en el seu lloc vinc jo, donar les gràcies a totes les entitats per haver vingut i per tota la tasca que feu.
sobretot a l'Associació de Mitjans de Comunicació Local, per convidar-nos i especialment a la Joani i a tot l'equip que ha fet tota aquesta tasca i la que fa diàriament. A més, aquesta nit, com ha recordat la Joani, és molt especial perquè celebrem els 30 anys de la primera publicació a la Marina. És una ocasió per reconèixer i celebrar el treball que porteu fent durant 3 dècades i que us encoratgem a que continueu fent, atès que sou un referent informatiu per la Marina, pel districte de Sants Montjuïc i per tota Barcelona. Promoveu l'associacionisme, el voluntariat i la informació de qualitat i veraç. I tot això és molt important per continuar avançant com a societat. Em vull parar un moment a recordar la importància que tenen els mitjans de comunicació per al conjunt de la societat i que aquests promoguin l'ètica, la responsabilitat i el servei a la nostra societat. En aquest sentit, recolzem totalment els mitjans de comunicació a la Marina, els mitjans locals, sobretot el de la Marina, atès que sou una font de notícies contrastades, promoveu el periodisme independent i recolliu històries de persones, de veïns i de veïnes, on els doneu un espai i una veu, i això és molt important. Així que, sense més dilació, moltes felicitats, molts anys i bones festes. Gràcies a la consellera també. El Joan Antoni Reyes Blanco també té unes paraules avui com a soci fundador també d'aquest projecte i soci actual també, director de l'emissora. Endavant, Joan Antoni. Que hoy no tengo ganitas de hablar. Solamente os diré que muchas gracias por vuestra asistencia y deciros que hoy celebramos un día que es la acumulación de todo el año de haber estado trabajando, picando piedra, como decimos por aquí, y que el resultado es que estemos aquí, ¿no? Entidades ciudadanas, asociaciones de vecinos, los centros culturales, los deportivos que cada día juegan un papel más importante en nuestro barrio, las ciudades, el Club Formunduy. Es decir, la línea es cantidad, pero lo importante, entiendo, es que estemos aquí todos como una sola piña, que se suele decir, y deciros que poco más tengo que decir. Pero sí que quiero decir, que siempre me va, ¿no? Quiero decir. Resulta que nos ha pintado la Joani una situación que es bastante real a lo que está ocurriendo en España, lo que está ocurriendo en el mundo. Se ve que se le ha pasado el tema de Valencia, la dama. Sí. Hay que decir las cosas, porque claro, la catástrofe que es climatológica es una cuestión que no la pueden las personas controlar, y ahí es donde tenemos que dar el que. Al no controlar tenemos que estar preparados. Pero bueno, yo solo lo dejo caer. Y sí que quiero deciros que a lo largo de estos años, que ya son 40, nacimos, la primera radio de Zona Franca nació del calor de una asociación de vecinos, que después del conjunto de asociaciones, que eran 9 del barrio, se formó un consejo consultivo. Y en esa escuela, que ha sido durante todos estos años, hemos ido aprendiendo a esto, a comunicar, a estar con vosotros y sobre todo lo más importante, generar barrio. Porque este era un barrio que aún se suele decir que es, no quiero decir el culo de, pero es una catástrofe, y sigue con las cuestiones climatológicas. Los cambios que han habido en este barrio han sido consecuencia de la lucha, ha sido consecuencia de estar día a día para conseguir unos barrios mejores. No me quiero extender, pero sí que quiero decir que, y ahí me dirijo a los grupos políticos que están en la administración, que están en la Generalitat, que están en el... Parece ser, y tengo que reclamar, que nosotros, no la asociación de medios, no, la mayoría de entidades de los barrios estamos descontentos. ¿Y por qué estamos descontentos? Porque parece ser que ahora ya no contamos como antiguamente. Antiguamente la presencia de un presidente, de una presidenta, de alguien de una asociación de vecinos era respetuosa. Ahora, por desgracia, pues parece ser que no toca este año. Y aquí sí que seguro que si pasamos el micrófono, la cantidad de entidades reclamarían de que hay un recorte más que importante en el poco dinero que dicen que nos hemos hecho millonarios. Y ahí creo que también tendríamos que tratar
de volver como mínimo a tener entidades fuertes, entidades que representen al barrio. Y aquí lo dejo y muchas gracias a todos por vuestra presencia. Pues ara que ja veig que gairebé estan totes les taules plenes, només acabem aquí perquè haurien de començar a servir i després sí que continuarem, us deixem gaudir una mica. L'últim és un vídeo, alguns ja l'heu vist, altres no, i bueno, dura 2 minuts, però sí que explica una mica també, ho vam fer durant la pandèmia, però ens ajuda a explicar la feina que fa l'associació. Us demanem, sisplau, si podeu tancar la porta de fora perquè se senti i ajudeu-nos a apagar el llum, si ho tenim. Si heu estat fidels a la meva veu, tan escoltada com llegida, potser sabreu que ara ja tinc una edat per fer-me plantejaments sobre la meva vida. Doncs bé, vaig néixer l'any 1988 a l'Associació de Veïns del Polvorí arran de les inquietuds dels qui la formaven i de la seva voluntat de fer-me créixer. Aquells van ser temps de problemes difícils, afectaven el jovent del barri i bàsicament es concentraven en el consum de drogues i tot el que això comporta. Fer un taller de ràdio els va semblar una bona idea i amb el temps es va consolidar transformant-se en un espai de formació radiofònica. I així vaig anar creixent, donant forma a d'altres iniciatives per les dones, la canalla, la gent gran i diversos col·lectius socials. Ara per ara fem una trentena de programes de ràdio i seguim ensenyant als petits a expressar-se sense por davant de ningú i ni tan sols dels micròfons. El mes de gener de l'any 1994 em posen el nom de La Marina, que ha estat la senyera de tot el barri un cop desterrat el nom amb el que tants anys es va conèixer aquest lloc on vivim, Zona Franca. En aquell moment vaig passar de ser la veu del barri a ser-ne també la referència escrita. Estic molt contenta de tots els esforços que es van fer perquè jo pogués créixer com a mitjà de comunicació de barri. Un mitjà petit però potent i connectat amb la ciutat i el món. Esforços també per part dels lectors que tenien a les seves mans una publicació feta en català per un públic majoritàriament castellanoparlant, com una clara aposta cultural. Ja he fet més de 200 edicions i estic consolidada com a font d'informació de confiança per als veïns i veïnes perquè saben que hi trobaran les històries dels seus i tota l'actualitat i la informació dels carrers del seu barri. He oblidat de dir-vos que el meu nom real és Associació de Mitjans de Comunicació Local i que la meva personalitat radiofònica ha canviat de nom diverses vegades. Montjuïc Ràdio, Ràdio Zona Franca, però la cobertura a les zones no només ha arribat al barri de la Marina, sinó que s'escolta el 80% de Barcelona i a pobles com l'Hospitalet, el Baix Llobregat, el Prat, Viladecans, Sant Boi, Cornellà o Castelldefels. Soc una ràdio participativa, on tothom hi té cabuda. Els meus micròfons els comparteixen voluntaris de tot el teixit associatiu del barri. Que ponía la población esclavizada en Estados Unidos, porque el amo trabajaba Joves talents que creixen professionalment i una colla de sòcies i socis inquiets que em fan lluir sexy. I ara que ja hem entrat en confiança, us he de confessar que també he passat per moments difícils de crisi de gestió, de personal, però sobretot econòmica. Moments en què m'he plantejat deixar-ho córrer. Remuntar em semblava difícil, però finalment, entre tots, ens hem sortit. Ara estic millor
però encara sóc fràgil. No us podeu imaginar l'estrès que suposa quadrar horaris, reunions, intervencions, indagar, escriure, maquetar, corregir, cercar publicitat per poder continuar, parlar amb un i amb altre perquè s'avingui a fer-nos costat i que finalment tot surti tan bé que ningú no ho noti. Sempre m'heu trobat i em trobareu en el moment oportú en tots els esdeveniments del barri. Algunes vegades amb una càmera de fotos, d'altres amb el micròfon i sempre amb el somriure i l'amabilitat de totes les persones que col·laboren, que hi deixen hores, esforç i amor. Veïns i veïnes meves, artesans de la transformació social, només la il·lusió i la determinació amb què enfronteu la vida m'ha fet possible. Sóc el testimoni que quan la gent s'aplega i les institucions hi col·laboren i anem tots a la una, podem fer coses meravelloses. Fem-ho per nosaltres. Fem la Marina entre tots i totes. Doncs en això començarem a menjar, servirem, gaudirem, ara sí ja podeu conversar, al principi donem el tret de sortida, però ara ja ens relaxem perquè ho sap també, i després sí que hi haurà a la mitja part actuacions musicals i els reconeixements, que són el plat fort d'avui. Pues sí, mentre vosaltres gaudiu d'aquest segon, els que esteu provant aquesta romiscada o aquest entretot, nosaltres amenitzem una mica la nit i volem agrair la presència d'aquest duo que són los Juan Ramones, que fa també poquet van estar celebrant un llegat d'un grup que va iniciar com a Cono Sur, 3 catalans i 3 argentins, i que ells recullen aquest llegat i que avui també comparteixen amb nosaltres. Així que molt agraïts i segurament que gaudireu tothom perquè estem molt contents de tenir aquestes artistasses. Doncs, los Juan Ramones. De Tafí viejo, cantarle dulce a mi tierra, como una moza donosa que va, vestida de primavera, como una moza donosa que va, vestida de primavera, Sandita de Tafí viejo, aroma de naranja. La fiesta me quiere llevar, enamorada en el aire. Toda la fiesta te quiere llevar, enamorada en el aire.
camino. Corazón del limón, el mundo de tu destino. Otra flor que nació para amar en mi viejo Tucumán. Gràcies. Que aprovechen. Bueno, jo us volia agrair que ens hagueu convidat. La meva part d'aquest barri m'ha fet molta il·lusió perquè jo vaig estudiar rellotgeria aquí a la Mercè l'any 75. I aquí m'he trobat amb un company que estudiava amb mi, Ramon Carné. M'ha fet molta il·lusió. I per tant he anat veient el barri també com ha anat canviant i us felicito. Bueno, yo vivo aquí en este barrio hace 12 años que vivo aquí, estoy chocho de la vida, muy bien. Me han tratado como si fuera un ser humano, más o menos. Bueno, seguimos viaje, Joan Ramón Gracieta de Cataluña y Juan Ramón Roldán de Argentina. Esa es la unión verdadera, es lo que podemos hacer para seguir cantando en la vida, para seguir amigos como siempre. 20 años cantando, nunca nos peleamos, jamás con cuchillos. Amor salvaje. Encadenado a tu cintura, pasaste tu intimidad y tu ternura, para amar sin más razones que el amor. Nos besamos sin decir una palabra, fuimos cómplices callados del verano, y mis manos calurosas se quemaron, seducidas por el fuego de tu piel. Amor salvaje, juntos cruzamos los umbrales del pecado, con el puñal de la pasión nos desgarramos, sin derramar ni una gotita de dolor. Amor salvaje, con una selva tropical nos incendiamos, y en un instante sin saber que nos dejamos, y una ramita de ilusión para después. Anhelante como un puma entre las sombras, deja que tu cuerpo entero con mis besos, atrapados por las líneas de tu pecho, por el cálido gemido de tu voz, y montados en el potro del deseo, sin frontera por la noche galopamos, y nos dio la madrugada con ojera, desvelados diciéndonos adiós. Amor salvaje, juntos cruzamos los umbrales del pecado, con un puñal de la pasión nos desgarramos, sin derramar ni una gotita de dolor. Amor salvaje, como una selva tropical nos incendiamos, y en un instante sin saber que nos dejamos, una ramita de ilusión para después.
Seguimos viajes por Argentina, por el río Paraná, es un río hermoso, y ahí vamos a Agua y Sol del Paraná. El sol quema como fuego en la siesta litoral, poniendo el camarotal pa' tu surubí dorado, va navegando a mi lado por el río que se va, la canoa lenta va guiando el pecho del río. Triste se movió, en sus orillas está. Azul el jacarandá, aroma sus ramas de oro, derramando su tesoro sobre el río Paraná. El agua me ha de llevar una vez desde que puerto, hay solo un destino cierto, a Pampa amarga del mar, viejo río Paraná. Aguas marrones y bravas, en lo alto crestonadas no terminan de silbar. Tristezas me del Ceibal, sangrando sobre el verano, si parecemos hermanos en el modo de llorar. Ya mi canción se me va, aguas abajo del río, mientras sigo mi destino, remontando el Paraná. Río arriba, río va, contra la oscura corriente, agua y sol sobre mi frente, agua y sol del Paraná. Gracias. Una canción venezolana, Canto del Agua. Soy un canto mañanero a la orillita del río. Soy un canto mañanero a la orillita del río, que te va diciendo negra, tápame que tengo frío. Que te va diciendo negra, tápame que tengo frío.
enamorar. Que te va diciendo negra, vámonos a enamorar. Gracias. ¿Cómo se dice? Ya no habrá después, ni habrá mañana. ¿Cómo se dice adiós? ¿Cómo se dice que el beso pondrá un final? Que ya nada será igual. Vaya mañana, que el beso pondrá un final. Que ya nada será igual. No me vaya mañana. ¿Cómo decirte que mi alma contigo se queda? ¿Cómo decirte que el viento dolido me lleva? Tal vez el llanto en la voz, Por eso habla Dios. vaya mañana. Tal vez el llanto ya todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia el sol en su carrera cuando la noche subsiste, cambia la planta y se viste de verde la primavera, cambia el pelaje la fiera
cambia el cabello el anciano, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Pero no cambia mi amor, por más lejos que me encuentre, ni el recuerdo ni el dolor de mi pueblo y de mi gente. Y lo que cambió ayer tendrá que cambiar mañana, así como cambio yo en estas tierras lejanas. Todos van. Todo cambia, cambia, todo cambia, cambia, todo cambia, cambia, todo cambia, pero no cambia mi amor, por más lejos que me encuentre, ni el recuerdo ni el dolor de mi pueblo y de mi gente. Y lo que cambió ayer tendrá que cambiar mañana, así como cambio yo en estas tierras lejanas. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Gracias. Moltes gràcies. Artistas en la Marina, Juan Montjuïc, l'Escola de Futbol Àngel Pedraza, els amics aquí, la Unió d'Entitats, l'Associació de Comerciants, la Fundació Mans a les Mans, Unión Sants Montjuïc. També ens acompanya el rector de la parròquia de la Mare de Déu de Port, Lucio, gràcies. Radio Franfrano, la Sindicatura de Greuges, el Col·legi d'Arquitectes de Barcelona i el grup d'arquitectes del barri. Programes del diari també i col·laboradors del diari, Montjuïc Poètic, Montserrat i Aleix, Arrels, con la comida sí se podrà, para que no mencionaré a tothom perquè després hi ha protagonistes avui a la nit també. Comerç de barri, consellers i conselleres de tots els partits polítics, del PSC, Maria Conesa i Albert Xalà, Albert Torelló de Junts, Francesc Mancelles d'Esquerra, Ana Rapero de Barcelona i Comú i José Antonio Bragiga, també del PP. Agraïm també la presència d'Aigües de Barcelona, que ens acompanya una representant avui a la nit, també, i per suposat a l'hotel. Dit això, era l'excusa per tenir tot el llestit, ja ho tenim. Pues anem al que hem vingut perquè avui dèiem que era una pausa necessària la que fem. Com a associació de mitjans de comunicació local, cada any ens agrada reconèixer i destacar la tasca. Comencem. Primerament, destaquem les iniciatives que porten l'ADN de l'Associació de Mitjans de Comunicació Local. Per començar, el programa radiofònic Dicen, conduït per Mariví Cortés. Per contribuir Mariví, puja cap endavant. Destaquem aquesta iniciativa. On és la Mariví? Mariví, vine endavant, vine endavant. Destaquem aquesta iniciativa per contribuir a visibilitzar la realitat de la comunitat gitana, reflectint valors com el pluralisme, la diversitat i el compromís amb el treball des de, amb la i per la comunitat. Urreculella, però ens acompanya mentre ella parla, que vagi pujant Xavier Albiol i Conchi Ávila, que són responsables i enllaços de la MCL en els equipaments culturals.
Vale, bé. Primer, de quan entrega? La foto de família, foto... Sí, ens queden en la foto. I Martí, no marxis perquè fes-nos dues parauletes. Bueno, es más fácil hablar desde la cabina, muchas gracias a todos los medios de comunicación de la Marina. También estamos los de la Escuela Dominical. Lo que pasa es que hemos venido por diferentes medios y muchas gracias a mi entidad, a la Escuela Dominical UTB, porque sin ellos yo no podría haber hecho esto. El año pasado, en esta misma cena, en esta misma gala, empezamos a fraguar esta iniciativa. Hablé con Juan Antonio, hablé con Yahani, con el apoyo de los míos, de mi entidad, y empezamos a ver qué podíamos hacer. Porque la comunidad gitana de la Marina somos una comunidad numerosa. Y creo que como a lo largo de toda la historia, los gitanos tenemos mucho aún que aportar a esta sociedad. Y lo que queremos es reflejar lo bonito y lo bueno de nosotros. Queremos que aprendáis cosas de nosotros, darnos a conocer y ser uno entre todos. Esa es la iniciativa, eso es lo que buscamos. Doy muchas gracias porque esto no lo hago yo sola. Yo soy la voz radiofónica que se pone delante del micro. Cuando empezamos a fraguarlo, Vicky, que está a los mandos, como le digo yo, lo difícil lo ha hecho fácil, y estoy muy agradecida a ella, estoy muy agradecida a mi familia. ¿Por qué? Porque en la producción está Victoria, que está aquí en la foto conmigo, que está allí, y os rogaría un aplauso para ella, porque sin ella no es posible. Ella es la que me hace la música, la que me hace las escaletas. Mi marido es el que tiene la lluvia de ideas. Cada semana estamos ahí en casa los tres, qué vamos a hacer, qué no hacemos, qué esto. Y la verdad que es un proyecto muy ilusionante. Llevamos realmente poco tiempo. Esperamos que sea durante mucho tiempo y que este caminar, lo caminemos juntos entre todos. Muchas gracias. Doncs anem, us demanem a tot el que rebeu. Nayara, ens hem de quedar aquí amb nosaltres preparant la foto del final, que sempre és important. Doncs continuem perquè volem continuar reconeixent aquestes iniciatives al programa radiofònic Foro Social, conduït per Iván Molinos i en el suport de Dionisio Puerto. Destaquem aquesta iniciativa. Hi ha una persona cega a la sala que necessita la companyia de gos. Llavors, sí que tenim... Ara l'he despertat una mica. Doncs, destaquem aquesta iniciativa per donar l'oportunitat al debat i l'anàlisi política i social assossegats des del respecte a les diferències i contribuint a la necessitat de fer d'altaveu dels actors i col·lectius de camps diversos. Els hi entrega, demanem que pugen a l'escenari Maria Conesa i Albert Aixallà, consellers del PSC al districte de Sant Montjuïc. Bueno, molt bona nit a totes i a tots. La veritat és que és un honor que reconeixin la teva feina. Temps. Jo li vull donar les gràcies primer al Dioni,
él fue la persona que me engañó, entre comillas, pero me engañó de buena fe. Es decir, yo y él nos conocemos de comisiones obreras y me dijo, ¿te gusta la radio? Y yo dije, evidentemente que sí. La radio, yo sempre dic que la ràdio per les persones cegues és un mitjà molt important, perquè a més tots a la ràdio tots som cecs, tant persones cegues com persones vidents. I evidentment vam decidir que teníem que fer una iniciativa que es digués Foro Social, on no només parléssim de política, sinó que també féssim reconèixer la situació del món laboral a Catalunya i a la resta de l'Estat. I més en els reptes actuals que tenim per endavant, des de la intel·ligència artificial, passant també per altres camps, com pot ser tot el tema de l'economia de plataformes i altres àmbits. Així que res, desitjar moltíssimes gràcies per reconèixer aquest premi. La veritat és que és un honor cada dilluns de 5 a 6 de la tarda posar-se davant dels micròfons conduïts per la Vicky, per la tècnica de so, i passar una estona donant a conèixer al barri tota la situació del món laboral i de tot, no? I, bueno, donar les gràcies també, per acabar, donar les gràcies també a una persona que ha tocat a la meva vida fa molt temps, que està aquí en aquesta sala, amb un gospillall magnífic, la Meritxell Lorca Requena, que és una esportista d'èlit que vam entrevistar fa molts pocs programes i que la veritat que gràcies a ella també és una motivació important per estar avui aquí. Moltíssimes gràcies. De l'Associació de Mitjans de Comunicació Local. Continuem perquè l'Associació de Mitjans de Comunicació Local reconeix el programa radiofònic Tercera Era, conduït per Noemí Ferrer Canela. Endavant, Noemí. Destaquem aquesta iniciativa per contribuir a transformar la mirada que tenim sobre l'envelliment i també per construir una visió positiva fent-ne protagonista la gent gran i alhora denunciant els prejudicis que giren entorn d'aquesta etapa vital. Li entrega el reconeixement Elisabet Vergés, responsable de participació i proximitat d'Aigües de Barcelona. Aquí, 3, 2, 1. Moltes gràcies per aquest reconeixement i per aquest reconeixement sobretot al costat que estan altres programes tan fantàstics que heu pogut també mostrar. El micro, no? Bueno, m'havia preparat una mica de discurs. Doncs bé, sobretot el fet és que m'havia preparat una mica de parlar perquè bueno, per mi el programa va ser molt important perquè va arribar en un moment just personal adequat al programa i sobretot amb l'ajuda del Juan Antonio, el caràcter també va arribar, el caràcter del Juan Antonio també va arribar en el moment just per mi i el fet també va ser molt important de poder recuperar el lligam que era amb el sènior de Borja Grans que també era com que havia creixit professionalment i personalment. Agrair aquest reconeixement a Juan Antonio, a la tècnica de la Marina, a Giovanni, al Pau i a tots els invitats que he pogut tindre en el programa, que ho han fet tots desinteressadament i això és molt, molt agraït.
també agrair a la meva família i que també han tingut a veure en aquest programa i a totes les persones que han estat involucrades. Moltíssimes gràcies. Continuem en aquesta tanda de reconeixement d'iniciatives que porten l'ADN de l'Associació de Mitjans de Comunicació Local i així reconeixem el programa radiofònic con la comida sí se juega, conduït per María Elvira Sánchez. Endavant, María Elvira. I destaquem aquesta iniciativa per contribuir a l'educació nutricional de manera senzilla, promovent hàbits saludables, fàcils d'integrar a la vida diària i destacant la importància de democratitzar el benestar mitjançant una alimentació conscient, Elvira, tots fent-ho d'una manera amena i pràctica. Costa molt això, o sigui que tu ho has aconseguit. Li entrega el reconeixement Xavi Callejas, de la directiva de l'Associació de Mitjans de Comunicació, i José Antonio Callejas, conseller del PP al districte. Endavant també. Ara sí, ara sí. La foto de Vale, familia. aquí 3, 2, 1. María Elvira, dos palomitas. Bueno, buenas noches a todos. Quiero agradecer primero a la asociación, evidentemente, por aguantarnos, porque todavía recuerdo la primera vez. Y a Juan Antonio, muchas gracias, porque él, uno de los consejos que me dijo es, si empiezas, seguro que no lo vas a dejar. Y no lo dejes. Fueron los consejos de él. Yo empecé básicamente con la intención de educar nutricionalmente a las personas, porque considero que hay demasiada desinformación, hay demasiados puros. Evidentemente entiendo que las personas tienen una capacidad o tienen un metabolismo diferente, pero dentro de ese metabolismo, de esa forma de pensar o de funcionar, tenemos que adaptarnos a ellos. Soy de las que creo que no hay alimentos buenos ni alimentos malos, sino hay calidad o propiedades de alimentos. Y entonces, desde esta necesidad de impartir lo que yo sé, pues nació el programa Con la comida si se juega. ¿Por qué, señores? Jugar con la comida es una necesidad imperiosa. ¿De acuerdo? Buenas noches y muchas gracias a todos. Continuen en aquesta tanda de reconeixements a la ràdio Costa Frans. Reconeixent aquesta iniciativa, també que porta l'ADN de la nostra associació, una iniciativa germana, per ser una emissora local que, malgrat el context difícil pels mitjans de comunicació i especialment els de proximitat, es manté fet en la vocació del servei públic, l'arrelament al seu barri i el compromís en el rigor, la veracitat i la pluralitat informativa. Recullen el reconeixement Dídac Bossa, director d'aquesta emissora. Li entrega Albert Correlló, conseller de Junts al districte, i Vicente Massí, de la directiva de l'associació. Vale, aquí 3, 2, 1 y... Sí, podria empezar. Mira, dues parauletes per nosaltres. Bé, la Giovanni, al començament d'aquest acte, ens preguntava per què existeixen mitjans locals, mitjans de proximitat. Ella ha donat bastants respostes, però jo hi afegiria només un apunt.
senzillament perquè són necessaris, perquè són imprescindibles. Qui, si no, la Marina FM o el diari de paper de la Marina explicarà als veïns de la Marina el que passa aquí, qui, si no. Per tant, és absolutament necessari. Mireu, jo treballo a una... Quan no em puc dedicar a Ràdio Sant Franç, treballo a una empresa pública que es dedica a donar suport a les emissores de ràdio i televisió locals que hi ha a Catalunya, 150 ràdios locals adherides, nosaltres que no ho estan, 45 televisions locals. La realitat dels mitjans locals de Catalunya no té pràcticament comparació al món. Si baixem aquí a Barcelona, la realitat de la ciutat de Barcelona i dels barris de Barcelona tampoc no té comparació, i especialment la del districte de Sants Montjuïc. I un missatge que tenim molt clar, que hem posat en comú també amb els companys de la Marina, és que és perfectament compatible tenir un projecte propi, treballar pel barri i col·laborar. Que en aquest invent nostre de la comunicació local no hi ha exclusivitats, no hi ha monopolis. I res, moltes gràcies, és un honor per nosaltres que som molt joves que ens reconeixeu, gent com vosaltres que porteu 30 anys fent un diari del rei i 40 de ràdio, exacte. Moltes gràcies. Continuem en aquesta tanda, però ara destaquem altre tipus d'iniciatives, en aquest cas destaquem entitats i equipaments que reflecteixen el caràcter del barri, el caràcter que té la Marina. I comencem perquè destaquem l'Associació de Veïns i Veïnes de Sant Cristòfol. Aneu pujant, passeu, perquè destaquem aquesta entitat. Som uns quants, Passeu, clar que sí, podeu passar tots. Aquí, la poderosa Associació de Veïns i Veïnes de Sant Cristòfol. La poderosa, clar que sí. Per què destaquem aquesta associació? Escolteu, vosaltres, de part de tota la sala, la destaquem per la valentia, el coratge i la generositat a l'hora de mantenir viva una associació de veïns i veïnes que porta dècades de feina a la Marina. La vostra manera de fer barri, d'entendre l'entorn i els desafiaments que vivim i la forma d'implicar-vos-hi reafirma un caràcter que es fa fort davant les dificultats. Un caràcter de barri, un caràcter de la Marina. Bona feina a l'Associació de Veïns i Veïns Sant Cristòfol. Li donen aquest reconeixement el Juan Antonio Reyes, president de l'associació, un honorífic, i l'Emilio Mías, de la directiva de la MCN. Juan Antonio y Emilio, on són? Por aquí, paseo. Y Juan Antonio, pues el Emilio. Juan Antonio no sabemos, ¿va a marchar? ¡Antonio! ¡Hay fiesta! Bueno, mientras la arriba nosaltres arribem, sí. Això, fem una foto. Arribes a la foto, arribes. Vinga. Emilio, queda de la foto, sí. Vinga, la foto de família. Vale, y 3, Antonio, aquí 3, 2, 1. Perfecte. I ara no marxeu, volem que Carmen Casanovas, que és la presidenta, es faci dues paraules també. No se hablan mucho, pero bueno. Pues buenas noches a todos y a todas y a todos. Y gracias a la Marina por hacer este evento que está súper bien, nos hace juntarnos a todos. Nosotros somos medio novatos, todavía estamos ahí. Y bueno, tenemos muchas ganas de hacer cosas y estamos ahí con mucha ilusión. Esperamos que estemos muchos años más y compartamos con todos vosotros nuestras alegrías y nuestras ilusiones, como todos vosotros también habéis estado. Y muchas gracias por todo. Feliz Navidad a todos, ya, si ya nos vemos.
realmente aquí estamos una muestra, pero aún faltan 6, 12, no sé cuánta gente más. La verdad es que a veces... Y se me ha olvidado, y tenemos mucha juventud también que se ha apuntado a nosotros, eso es muy bueno. Sí, de momento estamos arrastrando a jóvenes y esperemos que sigan. Y ellos también. Muchas gracias a todos. Feliz Navidad. Bueno, pues yo lo único que puedo decir que es una asociación que hace 2 años que está activa, que ha entrado con mucha fuerza, somos un grupo muy majo, tenemos edades de todos los tipos y queremos que el barrio que es San Cristóbal, que tiene muchas viviendas, muchos habitantes y tal, queremos que vuelvan a ser lo que era antiguamente en las fiestas de San Cristóbal, que yo creo que más de uno de vosotros habéis estado, la habéis disfrutado y la habéis vivido, porque más o menos somos todos de la misma edad o algo así. Entonces, pues nada, que cualquier apoyo que necesiten otras asociaciones, entidades y tal, también pueden contar con nosotros, que nosotros vamos a dar nuestra mano para poderles ayudar. Igual que si nosotros lo necesitamos, también queremos que ellos nos ayuden. Muchas gracias. I ara l'Associació de Veïns i Veïnes del Casal de Barri La Vinya. Aquí, la gran plaça de La Vinya. Passeu tots. I totes. Destaquem aquesta iniciativa. Sí? Estem tots? Doncs la destaquem per la vostra sensibilitat a l'hora de convertir-vos en un refugi d'intercanvi de sabers, experiències i suport mutu que estimulen el respecte pels altres i cuiden el bon veïnatge, especialment en els col·lectius amb més dificultats i siguin ells vinguts d'on vinguin. Moltes gràcies per la feina que feu. És l'Associació de Veïns i el Casal de Barri La Vinya. I entreguen aquest reconeixement la Marina Franco, de l'Associació de Mitjans de Comunicació, i l'Anna Trapero, consellera de Barcelona en Comú al districte. Foto de familia. Vale, aquí 3, 2, 1. I ara volem escoltar la Carmen Higueras i la Vera Vázquez, directora y también dinamizadora del casal. Endavant. Bueno, pues yo como todos soy muy poco habladora, no me gusta estar en los eventos, ya lo sabéis. ¡Vamos, vamos! Pero yo hoy he hecho un esfuerzo por la Giovanni. Si no hubiese venido mi equipo, yo no soy nada sin esta gente que tengo aquí y sobre todo los que tengo allí que no se han querido levantar de la mesa. Mi María José, que está ahí calladita con su café. Y bueno, este año, como tenemos a la Dana Vázquez, que tiene un bebé, pues no puede venir. Y tenemos una incorporación nueva que también está ahí muy calladita, que es Puri. Y como no me gusta hablar, yo no me lío. Yo agradezco mucho este reconocimiento y mi compañera aquí habla más que yo. Hola, yo soy Vera, soy la animadora sociocultural de Casal. Tengo 3 años en el Casal
Y quisiera aprovechar esta ocasión para agradecer a Carmen por la oportunidad y para agradecer a toda la Marina, porque gracias al Casal y a la Asociación de Vecinos de la Viña, yo he podido hacer comunidad después de 18 años viviendo en Barcelona. Eso es un agradecimiento que no solo extiendo al Casal y a la Asociación de Vecinos, sino que extiendo a todo el barrio. Es una experiencia impresionante. Muchos me preguntaron que si estaba segura cuando entré a trabajar en el Casal, y sí, y lo repetiría y se continuaría cuantos años hicieran falta. Muy bien. Yo entré a trabajar en el Casal y inevitablemente acabé siendo parte de la Asociación de Vecinos de la Viña, pero también quisiera comunicarles a todos que en Casal de Barri somos Carmen, Uri, Ana, que no pudo venir hoy, y yo. Pero también somos todos. Y todos hacemos que el Casal funcione de alguna forma o de otra. ¿Vale? Entonces nuestros éxitos no son solo nuestros, sino que son de todos. Y me gustaría que todos lo tuviéramos presente siempre. Gracias, perquè després faré la foto de família. Continuem amb aquesta taula de reconeixement que és el torn de l'Associació de Veïns i Veïnes i el Casal... No, l'Associació de Veïns i Veïnes de Can Clos. Sí, aquí. Aquí. Està l'equip de fútbol perquè compta, formen part de l'associació. Però ara tenim la següent, també la resta de l'associació. Passeu cap endavant. Passeu, que també som una colla aquí. Us demanem que s'ajudeu amb una mica d'agilitat els primers i els segons. No ho dic per res, perquè la gent de l'hotel marxa una hora determinada i portem una mica de demora, però vaja, que estem encantats. Doncs, sí, que puja tota aquesta gent guapa de Can Clos. Sí, mireu aquest cel. Mireu aquesta foto que va ser totalment intencionada. La foto va ser intencionada perquè volíem presumir del lloc on viuen. Ara, escolteu, colla d'aquí endavant, escolteu, perquè des de la sala per vosaltres reconeixem tota aquesta gent, us reconeixem per ser un eixopluc veïnal, acompanyant les persones amb més necessitats, però no només, perquè també acolliu aquelles que impulsen iniciatives en àmbits tan variats com l'esport, la música o l'educació. Faciliteu, al cap i a la fi, una feina extraordinària que es fa des d'aquella cantonada tocant la muntanya, una muntanya que és tan extraordinària com tota la feina que ells i elles fan. Gràcies per tan bona feina i ara així pugeu els aplaudiments i la Musa Ferrer, presidenta d'Òmnium, i l'Artur Florencio de la directiva de l'MSL li entreguen aquest reconeixement. Moltes felicitats a totes. És una feina molt ben feta. La foto de familia, escolteu, no marxeu, fent la foto de família. Acá, hem d'acabar la foto de família. Sí, espereu que és. Sí, ara sí. Fent la foto de família que la impulsa. Sí, vinga, va. Foto. Vale. Aquí. Aquí, 3, 2, 1. I ara sí, no us moveu perquè aquí, en nom de l'associació, agafa la paraula Rosa Ibáñez Valenzuela. En esa foto
que me han operado de varices y aquí estoy. Bueno, sin duda, en esta noche estamos de fiesta, ¿verdad? Por una parte, por poder celebrar los 30 aniversario de la publicación de La Marina. Enhorabuena, 30 más, como tú decías, ¿no? Así que adelante, gracias por todos estos años de buen hacer, de buen trabajo. Y también en esta noche se hace entrega de varios reconocimientos, entre ellos uno a la Asociación de Vecinos de Can Clos, por su labor, dedicación y esfuerzo en dar identidad, ayuda y proyección a sus vecinos, afirmando día a día su voluntad para dar respuestas a las necesidades y mejoras del barrio, tratando desde el lugar que ocupa, dentro de un mosaico de barriadas pequeñas que somos todos, el aportar una mayor presencia que sume, que añada al trabajo, a la labor de seguir avanzando con entusiasmo en el desarrollo e impulso de las marinas. La actividad en Can Clos reúne diferentes proyectos de vida, de solidaridad, de cultura, de deporte. Joana ya lo ha comentado. Con ilusión, varios de sus componentes estamos por aquí en esta noche para celebrar juntos y alegrarnos juntos. Hay miembros de la Junta, Corazones Solidarios, que está integrado por las abuelitas de Can Clos y otros. Ellas tienen un lema: bendecidas para bendecir. Creo que la frase lo dice todo. Por otro lado, también el grupo deportivo de recién formación Futsal Can Clos, que por aquí tenemos algunos de ellos. También el grupo musical con un largo recorrido y que muchos de nosotros ya conocemos en nuestras fiestas populares, que es Reunidos. Luego también el sistema de Esperanza, en el cual colaboro hace 2 años, junto a un equipazo de voluntarias, que hay algunas por aquí, pocas, faltan algunas también, y esa es toda la actividad, más todas las actividades que se hacen conjuntas con otras entidades. Si tuviera que escoger una palabra especial para esta noche especial, sin duda sería reconocer. ¿Por qué? Porque yo soy una persona que cree totalmente en el poder de esta acción. En cierta ocasión leí algo muy curioso, una frase que decía: reconocer es tan importante que se escribe igual del derecho que del revés. No sé si tú te habías dado cuenta. Reconocer. Hay un libro de una escritora americana titulada Gente de Balcón, basado en el concepto de que las personas necesitan ser reconocidas por la demás gente para valorarse, para afirmarse más y, cómo no, para seguir avanzando en el logro de sus sueños, con fuerzas y aire y ánimos renovados. La autora habla de que existen dos tipos de personas. Personas de balcón, aquellas que levantan y animan, y las personas de sótano, aquellas que juzgan y tiran para abajo. Y ahora sí, termino. En el nombre de toda la Asociación de Vecinos de Can Clos, en esta noche, en este acto, gracias a la Asociación de Mitjans de la Comunicación Local, La Marina, gracias por ser gente de balcón. Muchas gracias. Enhorabona per tota la feina, també sou una colla, però després ho tornarem a posar. Moltes gràcies per la feina que feu. Continuem nosaltres endavant en aquesta tanda de reconeixements perquè després de l'Associació de Veïns de Can Clos reconeixem l'Escola de Futbol Ángel Pedraza. Convidem a Carlos Tarco, president de l'Escola de Futbol Ángel Pedraza, i a qui avui també l'acompanya part de l'equip tècnic i futbolístic del club. Ángel,
i tot l'equip, tota la colla que sou de l'Escola de Futbol Àngel Pedraza. Escolteu, la taula encara està... Sí. Ara, que és important, cadascú és important. L'Escola de Futbol, dèiem, Àngel Pedraza. Per què? Per què companys? Per què veïns? Per què gent professional de l'esport? Perquè sou el referent als barris de la Marina en formació futbolística i humana dels infants i joves a través de l'esport. Fomenteu valors com l'esforç, el compromís i el treball en equip, però no només. També inculqueu actituds com el sacrifici, no està de moda però és important, l'ambició que s'ha de tenir i la humilitat, que tampoc està de moda però és important. Per tot això, moltes gràcies per la feina que feu i li donen aquest reconeixement el nostre periodista Pau López, que és de la directiva de la MCL i conductor del programa esportiu El Derbi. I acompanya en Francesc Almancelles, conseller d'Esquerra al districte. Pugeu també cap endavant. Sí, fent la foto de família. Vale. Molt bé. Aquí, ja la tenim. I, Carlos, tu no marxis i no marxeu perquè també unes paraules. Buenas noches. Muchas gracias a la asociación por este premio. Bueno, la verdad es que afortunadamente estamos acostumbrados a cada temporada, a cada año, recoger premios que ganamos en el campo. Es decir, equipos que ganan campeonatos, equipos que ascienden. En ese sentido estamos afortunadamente bastante acostumbrados. Lo que no estamos acostumbrados es a recoger premios de este tipo, porque nosotros hacemos un trabajo futbolístico, creo que importante, muy bueno, pero también sobre todo un trabajo social importante. Entonces, es la primera vez en 13 años que recibimos este título, por lo cual creo que es muy merecido y os lo agradecemos mucho, ¿vale? No deja de ser curioso que este premio tan merecido nos lo dé una entidad privada, ¿vale? Las entidades públicas, distrito, ayuntamiento y tal, no nos dan nada, no nos agradecen nada y al contrario, nos ponen piedras en los zapatos y palos en las ruedas, ¿vale? Entonces aprovecho, soy transportador que estáis aquí. Aquí hacemos un trabajo social increíble y no lo agradece nadie. Pero es igual, nos da igual porque sabemos cuál es nuestro camino y continuaremos en él, ¿vale? Quiero aprovechar, muy rápido, no me quiero enrollar mucho porque hablo mucho, quiero dedicar este premio a la persona que lleva el nombre de esta escuela, que es Ángel Pedraza, que con su energía, su fuerza, todavía donde esté, nos impulsa para crecer y hacernos más grandes, ¿vale? Pero al final, Ángel es una persona, es un referente, pero la escuela ha formado personas, ¿vale? Entonces, podría dar una lista de 80, 100 personas, pero no quiero extenderme mucho y centrarme en hacer una serie de reconocimientos, ¿vale? En primer lugar, quisiera agradecer el trabajo que en su momento hizo Guillermo Sáez, que fue el fundador de la escuela junto a mí y otra gente, pero básicamente su trabajo social. Quisiera también tener un reconocimiento para una persona que estuvo en la escuela y que nos dio un ápice de competitividad que si no, hoy en día no seríamos lo que es Raúl Ayala. A Eric Galán, que es el director actual de la escuela, por la manera en que ha profesionalizado la escuela, nos ha ayudado a un crecimiento brutal. Y como este es un premio social, quiero agradecer a las personas que están en el tema social delante, ¿vale? O sea, en primera línea del trabajo social. Quiero agradecérselo y por eso los he dicho que vengan a Sergio Fernández, que lleva desde
desde el principio de la escuela, desde el primer año, que es capaz de hacerle entender a las familias que en el fútbol catalán está el Barça, está el Español y luego casi a la misma altura está el Pedraza, ¿vale? Entonces, Sergio es fundamental para este trabajo, ¿vale? Y sobre todo a las dos personas que están en el día a día, en el contacto con las familias, con el trabajo, con el día a día, con los problemas, que son David Díaz, que con 4 papeles que le da una familia que viene de otro país, de no sé qué, es capaz de convencer a la FIFA para que el niño pueda jugar. Y ese niño que viene de otro país, de otro mundo, de no sé qué, es feliz porque juega fútbol. Y sobre todo también quiero agradecer a Paqui Sáez por su bondad en el trato económico con las familias. O sea, tenemos gente con auténticas problemáticas y bueno, Paqui siempre sabe encontrar el equilibrio entre lo que necesita la escuela y lo que necesitan las familias, ¿vale? Primero son las familias y luego está la escuela, ¿vale? Y no me enrollo más. Simplemente quiero hacer un llamamiento. O sea, es público que tenemos un conflicto con el distrito y sobre todo con la entidad que gestiona los campus, porque nos están tratando como no nos merecemos, pero sobre todo también tenemos un conflicto con las instalaciones del campo de Liberia, ¿vale? El campo de Liberia es un... Sí, ya acabo, pero es importante porque ahora me escucha todo el mundo, ¿vale? Sí, no, es la oportunidad que tengo y no tengo más, ¿vale? El campo de Liberia está en unas condiciones deplorables. Es decir, somos el último campo de Barcelona, el último que pusieron el césped, el último que no hay nada. O sea, nuestros hijos, vecinos, sobrinos, nietos no se pueden duchar, no se pueden cambiar prácticamente, no se pueden duchar porque si se ducha el primero, el siguiente no tiene agua caliente. Vale, entonces, como además somos, también gestionamos Iberia, vamos a hacer un proyecto participativo para recuperar las instalaciones de Iberia, que vamos a pilotar nosotros, pero vamos a necesitar la ayuda de todas las entidades y todo el barrio, ¿vale? Porque nuestros hijos, nuestros nietos, se tienen que duchar con agua caliente igual que se duchan el de Europa, el del Júpiter y el del San Andreu, ¿vale? O sea, no puede ser que los nuestros se tengan que ir a su casa sin ducharse. Y ya está. Ens quedem tots en aquesta iniciativa dels pressupostos participatius perquè caldrà votar-los, que sapigueu que després això s'ha de votar. Vale, continuem. Per què? Sí. Continuem i en aquest cas volem destacar la Fundació Mans a les Mans. Una fundació que enguany feia el seu 20è aniversari. Convidem a pujar endavant la Marta Candial, responsable de l'àrea social i patrona de la Fundació, i el José Porter, el seu president, a més de tot l'equip que l'acompanya avui, que també volem que sigueu aquí. Li donen el reconeixement la Sandra Bestrate, presidenta del Col·legi d'Arquitectes i la Marisa Belmonte de l'Associació de Comerciants Pero. Un moment, per què? Sí, per què? Per què la Fundació ens Mans a les Mans? També ens volem dirigir de part de tota aquesta sala a aquest extraordinari equip. Primer, espereu, Sandra, espereu. Un moment. Espereu. Sí, ara, per què dèiem? El primer, per ser-hi durant 2 dècades, la Fundació Mans a les Mans, atenent la població més vulnerable.
i enfrontant un dia a dia amb 1000 dificultats. Feu una significativa labor cívica i social amb infants i el jovent, amb empatia i per una causa que ens aplega a tots i a totes les que estem aquí. Ens diuen les mateixes oportunitats per a tothom. Aquest lema reflecteix la nostra posició davant la vida. Per això els destaquem. La Fundació Mans a les Mans. I ara sí, Sandra i Marita, feu retornar aquesta bona gent perquè volem i fem la foto de família. I escoltem també els patrons i el president de la Fundació. Marta. Bé, doncs, és un regal estar aquí amb tantes cares conegudes. Nosaltres aquest any, com ha dit, estem de 20 aniversari. Han sigut 20 anys, hem fet un gran camí. No ho hem fet sols, ho hem fet amb tots i totes vosaltres i per això també és un reconeixement també a totes les entitats, a tots els serveis professionals, representants del barri, del districte que ens heu recolzat. Nosaltres, tal com ens han comentat, el nostre lema és donar les mateixes oportunitats per a tothom, i especialment pels infants, joves i famílies del barri. I malauradament som conscients que no tothom té les mateixes oportunitats en aquest barri, a nivell d'estudi, ni a nivell d'habitatge, ni a nivell de treball. I nosaltres en la pequeña tasca que fem en el dia a dia intentem crear projectes i accions per oferir aquestes oportunitats, perquè els infants i joves puguin tenir un espai de referència, un espai on poder créixer, on poder desenvolupar-se de manera el més sana possible. I bé, només surt que estem aquí nosaltres, que hi ha molta més gent. A la foto han sortit alguns dels professionals amb els que treballem. També hi ha un equip de voluntaris, hi ha infants, joves, moltes famílies i també vosaltres, d'alguna manera, totes les mans que hi ha aquí, perquè hi ha moltes mans que ens heu recolzat i que junts també hem fet molt aquest camí en aquests 20 anys. Hem estat junts a moltes taules del barri i per tirar endavant el nostre barri, així que moltes gràcies a tots per aquest reconeixement. I ara sí, continuem en els reconeixements i aquesta vegada no reconeixem entitats sinó persones compromeses en el barri. Les reconeixem perquè en el seu camp professional estan vinculades i treballen també per el que fa de projectar o posar en valor tota la realitat social que nosaltres tenim. I comencem, perquè aquesta tanda de reconeixements, el primer és Jesús Martínez. Jesús, vine cap aquí i conviden la Mar, que és president de l'associació també, i el Ramon Carnell, vicepresident, que pugi també a la MEI. Jesús, vine cap aquí. Perquè en aquest cas, sí, Ramon, puja també amb nosaltres. Per què destaquem a Jesús? Bàsicament, Jesús fas una feina per contribuir a dignificar les històries del veïnat, però també per la defensa dels drets humans i sobretot de les persones migrades. Tens una obra periodística i d'investigació que constitueix una original mostra dels vincles col·lectius que ens uneixen i de l'humanisme i l'idealisme que compartim, contribuint a projectar i reforçar la identitat dels barris de la Marina. T'ho volem agrair. Foto de família, sí, que és important. Sí. Ara, Jesús, parla amb nosaltres. Bueno, es todo un honor. Jo vaig arribar a la Marina el 1983, la meva família vivia a Luz Carmel i vaig estudiar al col·legi de SEAT. Recordo moure'n amb els amics als límits
de Barcelona, en aquesta part de la ciutat, que era el carrer Alumini. Després hi havia els Sors, Camp i molt lluny l'Hospitalet. Jo puc dir que he viscut la frontera. La base de una buena historia es la gente, y aquí hay gente excepcional. Soy consciente de que vivimos en barrios de primera, han de ser barrios de primera, y esto es el centro de Barcelona, no es la periferia. Uno puede cometer el error de pensar que para hacer un reportaje fascinante se ha de ir a la otra parte del mundo, y no es así. Salir de aquí, caminar, echar a andar y llegar a la Viña o a Can Clos, donde vive personas maravillosas. Gracias. I ja acabem, perquè el que ve és l'últim, tot i que crec que abans ens han aixafat una mica la sorpresa, però el que ve és sorpresa, és sorpresa. I ara hauria de sonar l'últim ball, però no ho hem preparat. Doncs volem reconèixer a David Bondia, síndic de Greuges de Barcelona. Passa David. David també és un professional jurídic que ara mateix lidera la Sindicatura de Greuges de Barcelona i volem destacar la seva feina perquè, David, bàsicament per treballar des de la comprensió de la complexitat i la diversitat que caracteritzen els barris de Barcelona. Sembla poc, però no ho és. Contribuint a una reflexió crítica davant els reptes que tenim com a ciutat. També volem destacar-te per l'actuació valenta i decidida de tu i el teu equip en la defensa dels drets humans que sovint, i nosaltres ho sabem, contraria la inèrcia administrativa. Sou un referent en un moment en què estem vivint incerteses, polarització política i amenaça als valors democràtics. Per tot això, tu i el teu equip que també t'acompanya, volem reconèixer la feina que esteu fent perquè és important que les institucions públiques també intenten sortir d'aquesta inèrcia que a vegades no ajuda i que intenteu realment arribar a la gent. M'acompanya a entregar aquest reconeixement la Isabel Valiente, que és de Font Montjuïc Passa. Isabel. Espera, perquè això ho fem totes dues. Doncs sí. I això també per tu. I enhorabona per la feina i ben a tot. Doncs David, també parla amb nosaltres de tota aquesta tasca que esteu fent. Bona nit. Jo us asseguro que no tenia ni idea i el meu equip no m'ha dit res. No m'ha dit res. Mireu, vam començar fa 3 anys. La propera setmana haurem visitat els 73 barris de Barcelona, però vam començar per la Marina. Vam començar per la Marina i ens vam enamorar de la Marina. Ens vam enamorar fins al punt que les meves filles ara venen quasi cada dia a jugar a vòlei al Murs Montjuïc, aquí a la Marina. Ahir vam estar fent una xerrada a l'Institut Domènec Montaner i és vital el que deia la Joana, i nosaltres fem política. Fem política des de la sindicatura, però fem política de drets humans i fem política de drets humans fora dels partits. I el que han d'aprendre els partits polítics, i aquí hi ha diversos consellers de diferents partits polítics, que es pot fer política de drets humans fora dels partits polítics, i estem a prop de tots els col·lectius que vosaltres heu guardonat avui. Col·lectius que treballen amb vulnerabilitats. I per això, nosaltres tenim molt clar que si la població migrant, la població amb diversitat funcional, la població refugiada té drets, no és per ser migrants, no és per ser amb diversitat funcional, no és per ser dona, no és per ser infants, sinó tenen dret per ser persones.
tenen drets per ser persones. I a part de tot això, tenen una protecció complementària per la situació de vulnerabilitat que tenen. Per tant, crec que des de la sindicatura us animem que us apropeu a la sindicatura. Hem de fer discursos de drets humans per combatre els discursos que hi ha contra els drets humans a la nostra societat, que no hem sigut capaços de combatre i han entrat dins les institucions. Per tant, des de la sindicatura us animem a aproximar-nos a nosaltres per combatre junts i fer discursos de drets humans i parlar d'un concepte molt clar, que és els drets humans de proximitat. I jo crec que a la Marina teniu molt clar què són els drets humans de proximitat, que són els drets del dia a dia de persones que pateixen situacions que entre tots hem de combatre aquestes situacions. I moltíssimes gràcies per aquest guardó, que no és un guardó personal, sinó és un guardó per la Sindicatura de Greuges de Barcelona, que som un equip de 14 persones que estem en contacte amb Ciudad de México, que són 800, que estem en contacte amb Bogotà, que són 1.500 persones, i que estem liderant un projecte de fer una ciutat, el dret a la ciutat de Barcelona, i una ciutat amb drets humans de proximitat. Moltíssimes gràcies. Hi ha la foto de família, però som tanta gent que jo penso que aquest any la foto de família l'hem d'invertir, ¿vale? Però abans de fer-la farem el brindis final perquè, i convido a l'Ardó, a la Conchi i al Pau que vinguin cap aquí. Hi ha un brindis final i, escolteu, teniu la copa servida, si no, que ens ajudin també els companys i les companyes que estan fent allò, perquè toca fer el brindis final. I després fem la foto, ¿vale? Perquè no es marxem sense una foto de tota la colla que hem après que hem de guardar els records. Doncs fan el brindis, veniu cap aquí. Aquí. Esteu tots? Falta algú? Teniu líquid a la copa, bé cava, bé vi, o que sigui. Aigua està bé, però millor que algú que tingui bombolles. I com que m'ha tocat fer brindis, sempre faig una mica de reivindicacions i totes les històries, però jo crec que ja les diferents persones que han passat per l'escenari han expressat una mica les seves queixes, reivindicacions i tot. M'agradaria que les persones que tenen un càrrec tinguin les orelles allò en plan elefant africà, no l'asiàtic, que són més petites, o sigui, i escoltin tot el que demanen aquesta gent que estan dia a dia fent una tasca, no diria un adjectiu perquè per molt gran que fos es quedaria petit, fan una tasca infinita. I m'han dit que puja a fer un brindis i que no m'enrotlli gaire, perquè a casa els nens sempre diuen, avi, és que ratlles molt, això m'ho diu una Menorca ja, i diuen xarra. Lo del brindis. Voldria que alcéssim tots les copes compartint amb tots aquest poema que és Esta es mi casa, de Mario Benedetti, poeta uruguaià. Un clicat d'ull a la diversitat que acull el nostre barri. El poema il·lustra molt bé el que significa nostra casa, o sigui, el nostre barri. No és només en lo físic i en l'urbà, sinó també en la nostra essència com a persones. Conchi i Pau m'ajudaran a llegir-lo i us començaré d'aquesta manera. Esta es mi casa. No cabe duda. Esta es mi casa. Aquí sucedo. Aquí me engaño inmensamente. Esta es mi casa detenida en el tiempo. Llega el otoño y me defiende, la primavera y me condena. Tengo millones de huéspedes que ríen y comen, copulan y duermen, juegan y piensan. Millones de huéspedes que se aburren y tienen pesadillas y ataques de nervios. No cabe duda, esta es mi casa. Todos los perros y campanarios pasan frente a ella, pero a mi casa la azotan los rayos. Y un día se va a partir en dos. Y yo no sabré dónde guarecerme, porque todas las puertas dan afuera del mundo. Brindem per casa nostra, pel nostre barri i per la premsa de barri.
Salut i bon any a tots. Brillan las antenas bajo el sol de un mar espacial. Fuegos de artificio en el balcón, olor a San Juan. Un acorde nuevo, una canción, un hit monoaural. Gira en la maleta 33 la felicidad. Rayos, lluvia y apagón, ruidos en el altavoz, días de electricidad. Mis amigos, ¿dónde están? La marea los llevó, cigarrillos y billar. Barrio de calles torcidas, creí que eras el centro del mundo y por vueltas que dé la vida siempre vuelvo aquí. Oh, sí. Barrio de calles torcidas, quisiera detenerme un segundo, pero vueltas que dio la vida me alejó de ti. Me alejó de ti. Siempre vuelvo aquí.